Què tal, com esteu? Som al Servei de Psiquiatria de l'Hospital Vall d'Hebron amb el doctor Antoni Ramos Quiroga, que és el cap de servei, i avui parlem sobre la depressió. Què tal, com estàs? Doncs benvinguts, ens fa molta il·lusió que estigueu per aquí avui i bé, doncs encantats de poder parlar d'un trastorn, una malaltia que té un impacte molt important a la vida de les persones. Quan parlem de la depressió, de què estem parlant exactament? Intentem resumir-la breument. Què és la depressió? Mira, la depressió, primer de tot, s'ha de diferenciar de la tristor. La tristor és un concepte d'un estat d'ànim que nosaltres podem tenir en un moment determinat i que és absolutament normal dintre del dia a dia de l'ésser humà. Parlem de depressió quan aquesta tristor és molt més intensa, molt més freqüent i a més s'acompanya de més coses. La depressió no només és una tristor molt intensa i molt freqüent, sinó que també s'acompanya de molts símptomes físics, que després si vols podem parlar, aquesta pèrdua de capacitat de gaudir de les coses que sempre ens havien interessat, aquestes alteracions tan importants que té sobre el ritme de la son, la pèrdua de la gana, la pèrdua d'interessos, i després, com deia abans, símptomes físics que tenen molt a veure amb molta fatiga, molts problemes fins i tot també a nivell de dolors o també a nivell cognitiu. Les persones que tenen una depressió major, una depressió important, estan patint símptomes de problemes de concentració, de no poder parar atenció amb allò que estan fent, amb el seu dia a dia. I com podem diferenciar més una mala època, diríem, d'una depressió? Quan es necessita ajuda per un professional, com ho podem saber? Mira, això és important, perquè amb les dades que disposem a nivell internacional, pensa que 1/3 de les persones reben tractament. Això vol dir que 2/3 estan sense rebre un tractament multidisciplinari, ja sigui psicològic o farmacològic. Pot ser que no estiguin diagnosticades o sí? Clar, en part és perquè hi ha una manca de diagnòstic. Pensa que més de la meitat de les persones no estan correctament diagnosticades i a més la depressió és molt freqüent també que vagi associada a problemes mèdics, des de colon irritable o un problema d'un infart de miocardi o qualsevol altra malaltia mèdica, una epilèpsia, per exemple. I moltes vegades això implica com una errada de diagnòstic i de vegades també és molt freqüent que, sobretot els homes, no consultin i aquesta manca de consulta de vegades acaba en situacions molt i molt greus. I per què encara costa tant parlar de depressió, no? Ara has mencionat homes, però a nivell general com és? Sí, realment és com un estàndard a gairebé tota la salut mental. Les dones consulten més i aprecien aquella situació que no està funcionant correctament, probablement no hi ha tant estigma, si tu vols, i l'home, en aquest sentit, consulta menys i de vegades manera de forma errònia, en aquest cas la depressió, amb més consum d'alcohol per mitigar els problemes d'insomni o fins i tot d'altres substàncies. I per tant és important perquè quan veiem les xifres de mortalitat o de risc de suïcidi són precisament els homes grans qui tenen més mortalitat per suïcidi. Per tant, és molt important que la persona, si té una situació, com diem, no d'un dia ni de dos, sinó, escolta, em porto 2 o 3 setmanes amb tot aquest quadre de símptomes, no només la tristor, fer una consulta. I és una malaltia més freqüent del que pensem? Mira, si nosaltres mirem les estadístiques que hi ha, perquè de vegades poden variar una miqueta depenent dels països, però en general parlem de que al llarg de la vida, en qualsevol moment de la vida d'una persona, entre el 10 i 15% de persones de la població general patiran en algun moment de la seva vida una depressió. Això és una prevalença important, no és un tema menor. I no és una qüestió que afecti només a dones, que afecta el doble de les dones que no passa als homes, o una qüestió d'edat de només cap als 30 o 40, no. Pots tenir depressions molt importants i que cal fer un tractament intensiu en població infantil o adolescent, o fins i tot en persones grans. Aquesta idea de que la persona gran
per ser gran, per tenir 80, per tenir 70 anys, doncs és normal que estigui trista, és errònia. És errònia. Les persones amb 80, 90 anys tenen capacitat d'experimentar plaer, de viure doncs, amb una plenitud, si no hi ha aquesta depressió o no hi ha d'altres malalties mèdiques que puguin condicionar el benestar. I sempre té una causa o algunes causes més clares o evidents o pot aparèixer també sense motiu? Mira, els trastorns mentals en general o les malalties mentals veus que és com la combinació, no? Sobretot de factors genètics, una sèrie de factors biològics, que en el cas de la depressió són molt importants, ja veuràs, i també factors ambientals. Això no és molt diferent a la resta de la medicina. És a dir, si nosaltres tenim una dieta sobretot vinculada amb fast food o tenim uns hàbits de salut no correctes, és més freqüent que tinguem un infart de miocardi. Però també hi ha persones que tenen més risc per situacions o genètiques o biològiques, és la combinació de tots dos. En el cas de la depressió en concret, podem dir que el per què una persona té depressió es pot explicar al voltant del 40% de les dotacions genètiques que té la persona. És a dir, de totes les potencials explicacions de per què una persona té depressió major, pivoten el 40% d'aquestes possibilitats o explicacions en temes genètics. Però també juga un factor, doncs, el que dèiem, situacions de trauma que una persona pugui viure, situacions d'un estrès molt mantingut, perquè en el fons aquest trauma, aquest estrès, estan impactant en el nostre cervell, estan alterant doncs, vies per experimentar plaer, vies per tenir més motivació, que això és allò que està afectat amb la depressió. I a més, poden produir tots aquests factors biològics que de vegades ens passen de vista i que tenen molt a veure amb factors immunològics. Sabem que amb molta freqüència estan incrementades certes interleuquines, que són unes proteïnes que tenen a veure amb la regulació inflamatòria, i tot plegat afecta el nostre cervell i el posa en una situació doncs, que és més freqüent que pugui doncs, tenir aquestes sintomatologies. I per tant, és la barreja de totes dues. I les malalties físiques també, com hem dit, o el dolor crònic, no? Van vinculades també a que la depressió no és aïllada en molts casos. Exactament, i al final és una miqueta com dèiem, aquest dolor crònic està activant processos també inflamatoris, està activant processos d'estrès que impacten molt negativament en el nostre cervell. I per això, amb un aspecte que també està molt vinculat a la depressió, que és el risc de suïcidi o la mort per suïcidi, no només hem de fer l'avaluació del suïcidi en aquelles persones que pateixin una depressió, per descomptat, o qualsevol trastorn mental, sinó que de vegades a urgències, per exemple, amb freqüència veiem persones que tenen patologies cròniques associades a dolor, amb situacions de certa soledat. Són situacions d'alt risc per acabar tenint una mort per suïcidi. El que hem de fer és fer una correcta avaluació del suïcidi. Aquest és un missatge també molt important. Avaluar el suïcidi, parlar del suïcidi des d'una perspectiva de coneixement i tècnica no incrementa el risc de suïcidi. Per tant, hem de preguntar a qualsevol persona que tingui aquests factors de risc a urgències o qualsevol àmbit sanitari, i també a nivell de comunicació doncs, hem de donar informació rigorosa al voltant del suïcidi. I és més un tema de recurrència de tot això, a nivell genètic no, perquè tens els gens o no els tens, però els altres factors que poden afectar a que tu puguis patir una depressió, no? És més la recurrència, pot ser agut en un moment puntual i pot desenvolupar o com? Mira, aquesta és una molt bona pregunta, perquè veiem que hi ha depressions, d'acord, que poden donar-se en un moment determinat de la vida i que no tornen a tenir cap altra depressió. Quan mor algun familiar. Per exemple, això parlem més aviat d'un dol. Vale? Dol. Hi ha una pèrdua, un familiar, un ésser volgut, un animal. Pots tenir una situació de dol, que és l'adaptació a aquella pèrdua. De vegades aquest dol es pot complicar, i quan es complica pot arribar a tenir una depressió important. Hi ha situacions de molt estrès, les pèrdues, una situació laboral, un diagnòstic d'una malaltia. Aquest estrès pot, d'alguna manera, alterar tant i tant les vies que regulen l'estrès, la motivació
hi ha el desig en el nostre cervell que la persona acabi tenint aquesta depressió. En d'altres persones hi ha una càrrega genètica molt marcada, càrrega, diguem-ne, biològica molt marcada, i de vegades veus com hi ha una recurrència, sense cap factor extern que tu puguis associar, perquè probablement tots en tenim un o altre, doncs veus com després de tenir una depressió, en el 50% dels casos, torna a haver més risc de tornar a tenir una depressió. I si tens una segona, el risc s'incrementa fins a arribar gairebé al 90% de probabilitat de tornar a tenir una tercera o quarta depressió. Això és el que diem les depressions majors recurrents, que tenen una evolució molt semblant al que pot tenir qualsevol altra malaltia mèdica, com l'esclerosi múltiple, que pot ser recurrent, i aquí és on sempre pensem que poden haver aquests factors immunològics. Ara estem en una situació extraordinàriament dolça amb la recerca en salut mental i en psiquiatria en concret. Per què? Perquè ens estem aprofitant de la possibilitat de la intel·ligència artificial, de les dades massives que podem tenir ara amb grans consorcis internacionals, i això estem a prop de tenir tot aquest perfil. Ara ja tenim el que diem la puntuació de risc genètic de tenir o no tenir més freqüència de depressió, això ho tenim estudiat, i s'estan estudiant en grans consorcis internacionals aquests marcadors immunològics i també metabòlics, tant el sucre com el propi colesterol, depèn com poden ser uns factors també de risc. Per tant, estem en un moment que aquí a la Vall d'Hebron en concret també treballem amb aquesta línia d'intentar d'alguna manera personalitzar molt més aquestes depressions i com fem el maneig, però fins i tot posar-los cognoms a aquestes depressions. Parlem de depressió major, però hi haurà una depressió associada a determinats marcadors, o una depressió que tingui un rerefons molt més ambiental. I tot això ens permetrà fer un tractament molt més precís i molt més personalitzat. A hores d'ara, si una persona té una depressió, habitualment té un tractament psicològic habitualment cognitiu-conductual o d'altres tendències, fins i tot meditació, o pot tenir un tractament amb fàrmacs. En fàrmacs, d'entrada es fa sempre per qualsevol depressió el mateix fàrmac. Amb això probablement és una errada, perquè sabem que hi ha depressions que necessiten fàrmacs que toquin uns sistemes de neurotransmissió concrets o que toquin uns altres. I jo crec que això és aquest camí que estem fent, igual que la resta de la medicina, que és personalitzar i fraccionar molt més aquestes patologies per veure allò que es necessita de forma molt més precisa. Els propers anys ho anirem veient, no? Bueno, a hores d'ara, per exemple, ja sabem que hi ha un 30% de depressions que amb els tractaments estàndard no acaben de funcionar i que després de fer 2 o 3 antidepressius o tractaments psicològics no acaben de respondre bé. I hem trobat un medicament, una via, que són medicaments que toquen les vies glutamatèrgiques, que tenen una resposta molt bona i, per tant, això ja ens permet personalitzar molt més. D'ells és l'esquetamina, que es dona intranasal. Això és un gran avenç per evitar d'altres tractaments que fèiem abans i que poden tenir la necessitat de fer sedació, etc. Molt bé, doncs veurem cap a poder personalitzar més encara el tractament, depèn de quina depressió sigui més diagnosticada i per quin, si és més genètic, més de l'entorn, més... Bueno, i això és molt interessant per les persones, és d'utilitzar l'estimulació magnètica transcranial o l'estimulació del nervi vago, que és el de ser parell cranial. Doncs són noves estratègies que ens poden permetre que determinades persones puguin tenir una resposta. En els casos de depressions més greus, imagina't, la depressió potser més greu és aquella que no menja, deixa de menjar completament, no beu aigua, està fins i tot en una posició gairebé catatònica, immòbil, d'acord? O que arriba a tenir una ideació delirant de que el seu cos s'ha podrit per dintre. En aquests casos, una de les teràpies que són més eficaces en el 90% de les persones és l'estimulació cerebral no invasiva, el que es deia abans la teràpia electroconvulsiva. Amb aquest tractament l'eficàcia és molt elevada, però és que és veritat que hem de fer una anestèsia global de la persona, l'hem d'anestesiar com si fos una apendicitis durant molt poc temps, perquè això dura
molt pocs minuts, però clar, implica el risc de És un l'anestèsia. procés. Però anestèsia. és una possibilitat. I aquest és un missatge que a mi m'agradaria llançar a la gent. Mira, les persones que nosaltres visitem i que veiem a la clínica diària, les persones que pateixen depressió et diuen, mira, quan es recuperen, que aquest és el missatge, la gent es recupera, quan es recuperen et diuen, prefereixo tenir un càncer que no tornar a passar per aquest pou. Per elles és com caure en un pou que és tot negre, fosc, que no hi ha sortida, que no hi ha futur, i que això és allò que es vincula amb el suïcidi. Aquest patiment que estan tenint, aquest no hi ha futur, vale? És el que s'entronca amb aquesta desesperança del suïcidi. Doncs aquest patiment és molt important saber que sí, que és molt intens, que seran uns dies, unes setmanes, però que hi ha sortida. Hi ha tractaments molt eficaços i fins i tot en els casos més i més greus, el 90% de les persones tenen una bona resposta. Jo sempre dic, ja els agradaria a la resta de la medicina, l'especialitat que tu vulguis, que en els casos més greus el 90% de les persones tinguessin una resposta positiva. Jo crec que això és molt important. Una dada molt positiva per la gent també que passa per aquesta depressió. I no tenir por. De vegades ens limiten creences de vegades ridícules, entorn als medicaments o el tractament psicològic. Què em dirà el psicòleg? El psicòleg no és un amic, que també és molt important tenir amics per parlar, compartir i poder explicar. I això és una dada que és molt interessant. D'aquelles 100 mesures que ens poden ajudar a prevenir la depressió i que nosaltres podem controlar, entre elles, fer activitat física, una dieta saludable, no fumar, no mirar tant de temps la televisió o estar amb les xarxes socials. La que és més important, de cara que té més efecte i més valor per prevenir la depressió, tenir amics per parlar. És tenir gent amb la que parlar. Amics, gent de confiança, estimar gent, sentir-te estimat. I això és allò que va trencar molt la pandèmia, perquè vam perdre molt contactes, no podíem sortir, no podíem tenir aquestes relacions. Però et deia abans, el missatge que et dic en positiu, és a dir, de vegades, amb aquesta resposta tan alta als tractaments, amb aquesta varietat, perquè hi ha una molt àmplia varietat de tractaments, des de psicològics, diferents tipus de tractament psicològic, diferents medicaments o tècniques d'estimulació, l'estimulació magnètica transcranial, la no invasiva, etc. Doncs fins i tot hi ha aquesta fake news o males idees de què em dirà el psicòleg. El psicòleg, per això parlo amb un amic. No, un amic és important, però el psicòleg té una tècnica específica que està testada amb assajos clínics controlats per veure que és eficaç per tractar, en aquest cas, la depressió. O els medicaments. En canviarà la personalitat? No. Si t'agrada el Barça, continuaràs sent del Barça, i si t'agrada votar amb un candidat, votaràs aquell candidat o l'altre. El que et canviarà és que aquella simptomatologia que tens de la depressió, en qüestió, depèn dels tractaments d'hores o de dies o setmanes, canviarà. I no et generarà ni molt menys una addicció, que això és molt important. O si em fan una estimulació magnètica transcranial o em fan una estimulació cerebral no invasiva, la teràpia electroconvulsiva, això vol dir que em deixaran com el nido del cuco. Escolta'm, allò no té res a veure amb la realitat ni amb els procediments mèdics que fem actualment. Aquest és un missatge important. A vegades, corren per les xarxes informacions que no són rigoroses. I insisteixo, a una persona que estigui molt greu li podem salvar la vida amb la teràpia electroconvulsiva. Per tant, és molt important, que també s'utilitza, per exemple, en la neurologia. Quan una persona entra en un estatus epilèptic, una manera de trencar aquest estatus epilèptic és com un cercle viciós de convulsions constants, és fer una estimulació, és com fer un reset. Ningú s'espanta si li fan una cardioversió perquè té una aturada cardíaca. Doncs això és molt i molt semblant. Molt bé, anem a parlar, per exemple, per les persones que ens escolten i que no hagin patit mai una depressió. Quins són els símptomes més freqüents que haurien de fer saltar una mica o estar en alerta? La primera és aquella alteració de la son. La son és com el cotó, que no enganya, no? Doncs la son, quan comences em costa dormir, i sobretot quan apareix aquella idea de a les 3-4 de la matinada ja estic desvellat i el meu cap no para. Pensar en coses negatives, en rumiacions negatives, sobre el futur, sobre tu, amb aquesta sensació de nus aquí en el pit, un nus molt profund, amb un pes,
el que veus que les coses s'estan nublant al teu voltant, tot es fa fosc, la gent ens diu que no hi ha futur, no hi ha sortida, perdo l'interès per les coses que sempre m'havien agradat, fins i tot amb les persones més grans que tenen nets o netes, ens diuen és que els veig i no els sento, em fa nosa estar amb ells. Clar, això els hi produeix, ells entenen l'estima que tenen pels seus nets o netes i veuen que no poden. No pots experimentar plaer. En el fons, probablement per les persones pot costar d'entendre com aquests símptomes d'on venen. Venen del cervell. És el cervell qui pateix unes alteracions. Ningú s'estranya que quan tenim un ictus o un infart cerebral una persona deixi de moure el braç o la cama i veus clarament que això és del cervell. En el fons nosaltres tenim una paràlisi de les emocions. Es bloqueja la capacitat d'experimentar plaer, es bloqueja la capacitat fins i tot de concentració. La gent et diu i per això han d'agafar una baixa laboral, perquè no es poden concentrar. Estan en reunions i no escolten, perquè estan absolutament amb aquesta tristor enorme. Els pensaments, no? Això mateix. I després els símptomes físics, que és molt freqüent. Símptomes físics. La fatiga, el cansanci, el mal d'esquena, que és molt inespecífic. Això, aïlladament, no vol dir que tinguis depressió, però és el conjunt de símptomes, l'evolució, allò que ens permet saber que tens una depressió major. I si apareixen pensaments de mort, de suïcidi, que ja hem parlat, què és el primer que has de fer? Hem de consultar, hem d'anar. Tenim telèfons d'ajuda del suïcidi, tant a nivell nacional com a nivell català. També des de l'Ajuntament, whatsapps, xarxes socials per joves que ens poden ajudar. El telèfon de l'Esperança, és a dir, tenim específicament el telèfon del suïcidi en el SEM, que tenim recursos tant de psiquiatria, psicologia com d'infermeria per atendre. Si estem en una situació molt crítica, als hospitals, qualsevol centre sanitari, si no en un hospital, consultar, igual que consultaríem davant d'una situació d'un dolor en el pit, que se'ns va pel braç, que tinc molt ofec i estic suant, has d'anar a urgències, o començo a torçar la boca, veig que no parlo bé, ves a urgències. Això igual. El suïcidi primer es tracta i les idees de suïcidi es poden tractar. Tenim medicaments fins i tot que tenen un impacte molt positiu amb aquestes idees de suïcidi. Per tant, jo crec que hem de ser molt clars. El suïcidi es tracta, es pot prevenir i hem de parlar, perquè no ens hem de quedar amb aquest tabú de no explicar o no dir. Un missatge molt important, sobretot en aquesta època que els suïcidis estan augmentant molt, no? La gent jove. Bueno, amb la gent jove hem tingut uns anys d'una pujada, ara sembla que la corba s'està començant a controlar, amb persones es manté. també... Sí, les dades són importants i com diem el suïcidi és multietiològic o té molts factors que poden explicar per què una persona... Però el 90% dels casos darrere hi ha malalties, trastorns mentals que estan condicionant aquesta situació. I quant de temps, més o menys, una persona que pateix depressió, que està en tractament, pot tardar habitualment en notar una millora i començar a tornar a arrencar? Això és molt interessant, això és un dels grans avenços en innovació que hem tingut. Dèiem abans que l'esquetamina és un medicament que toca una via de neurotransmissió del cervell que es diu la via glutamatèrgica, doncs aquest s'ha demostrat i s'ha vist en estudis científics que en qüestió d'hores pots disminuir d'una manera molt significativa aquests símptomes. Són tractaments que fem al llarg de mesos, com a mínim uns 7 mesos en total. D'altres tractaments més convencionals poden durar l'inici d'algun efecte unes 2 setmanes, i l'efecte més ple cap a les 4-6 setmanes. O quan fem tècniques de neuroestimulació no invasiva, doncs de vegades es requereix res, en 1 o 2 sessions ja veus que hi ha una disminució i en una setmana veus que la persona pot tornar a tenir una certa milloria significativa. És un dels reptes que tenim hores d'ara a nivell d'innovació, és a dir, això que fem amb l'esquetamina intranasal, innovar amb nous medicaments que tinguin aquest efecte també tan ràpid. Sabem que aquest efecte tan ràpid depèn de determinades proteïnes que hi ha en el cervell i que les podem modular d'una manera molt més ràpida. Jo, Toni, com a un dels missatges, que hem tret bastants missatges forts i importants
i que ha de tenir la gent present al cap. Un d'ells és que el 90% de les depressions es curen, no? Que a moltes malalties ja els agradaria tenir aquest percentatge de cura. Totalment. I vull preguntar quin és el missatge que tu et quedes o quina frase que tu volguessis dir. Primer, que la depressió és molt més enllà que tenir només la tristor i diem tècnicament anhedònia, aquesta pèrdua de capacitat d'experimentar plaer. Té molts símptomes físics. I en el fons, en el rerefons de la depressió també hi ha tots, a part de l'estrès ambiental que podem tenir, aquestes alteracions que es donen, i per això la depressió està més associada a la diabetis o al càncer. L'altre és que tenim, a hores d'ara, unes línies de coneixement, de recerca molt importants i que el que necessitem són realment més fons per fer aquesta recerca a nivell internacional. Hi ha grups a Europa fent treballs extraordinaris en tot aquest tema de buscar aquests biomarcadors inflamatoris que ens poden ajudar a controlar millor la depressió. I en aquest moment, per exemple, fàrmacs que s'estan utilitzant per l'obesitat ens poden obrir portes cap al futur en aquest sentit, els famosos GLP-1. L'altre, que hem de consultar. Si veiem només es tracta un terç de les depressions, tenim molt camí per recórrer. Si només es diagnostica un 50%, tenim molt camí per recórrer. Això és a nivell internacional. No estàs sol. Hi ha més de 300 milions de persones al món que pateixen depressió major. Per tant, no és una raresa, no és una feblesa teva, sinó que hi ha uns condicionants, tant mèdics com també ambientals, i la interacció dels dos és allò que produeixen aquest trastorn, malaltia. Al final, en psiquiatria diem moltes vegades la paraula trastorn, perquè diem no coneixem allò que d'una manera clara condiciona o produeix això. Això passa a tota la medicina, tret de 3 coses. Molt bé, Toni. Doncs moltes gràcies pel teu temps. Crec que ha quedat tot molt clar. I ja sabeu que ens podeu seguir a les nostres xarxes socials, @vallebroncampus, per estar al dia de tots els altres continguts que fem. Així que un plaer haver parlat de depressió i posar una mica de llum a la foscor. Us agraïm com a professionals i jo com a cap del servei, però també per totes les persones que nosaltres atenem, el que puguin veure que hi ha futur, que hi ha solucions i que es puguin parlar d'una manera, jo crec que en positiu i oberta dels patiments que tenen, jo crec que és important també per les persones que visitem dia a dia. Una abraçada, Toni. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.